Quan els homes triguen massa, mai no en surt res de profit. Quin és el seu nom de veritat? El seu nom complet és Guillem Fullana Ada de Fat, de Can Cremat. Fa 3 dies i 3 nits. Així diu que... Jo crec que el sexe és com el teatre, comèdia, drama, tragèdia. I tu? Amb quin t'identifiques? Vodevil. Ni és massa ni és normal. Hauria de ser normal, però no ho és massa. Si me'n mira, no me'n mira. I si me'n mira, no me veu, no me veu. Sa meva... Doncs jo, posats a voler, vull el sou d'un ministre, les vacances d'un mestre i la feina d'un capellà. No et fot. Només demano. Vés a fer acords. Que tothom estigui d'acord! Morir Astúries i a veure si té el meu marit i ja comença a passar ànsia d'on morirà el meu fill. De tots els homes de casa, ni un no ha mort. Tota la meva vida parteix des de Manacor. En el llit